I el corb, amb el bec, va furgant la metàfora morta, destria els cucs de la carn, s'omple el cos de la sangassa putrefacta i dels coàguls inútils que hi pengen. Picoteja amb la ràbia gastada de qui coneix els cadàvers pam a pam, com les habitacions d'una casa. Espicassa amb la calma exhaurida de qui comprèn els rampells tremabunds de la mort i els abraça. De cop s'atura i, atent, escolta, i l'ombra dels seus ulls imita el pànic que fan els dits de la nit quan deixen caure sobre el món la seva hemorràgia negra. El corb ho sent, el corb ho sap. Sap que molt lluny d'aquí, en la pell magra d'un desert constant, s'hi va obrint una ferida plena de boscos.